Dalí es mossèn Alcové, li intercanviem un vers. La terra que he llevat amb tots els talls del seny, m'empenyat amb el temps i estivar el que dirà. Amb el meu mal nom, escric la sang que ve saquets, frellant amb aquests pèls la solitud que tast. Llegeix el lloc secret, el testament que faig. De Damià Ullet, vols desdorbir.